Tour Fricandó de Neu 2013 amb els oients de RAC 105. Beatles pel Fricandó. Home, tu diràs, van gratis. A Masell avui, Gratis, gratis! Don't listen to a word I say. The screams all sound the same. For the truth may not be this ship will carry our bodies safe to shore. Fins aquí l'esquiada del Fricandó matiner. Hem perdut el Medina, però és igual, és el Medina. Doncs res, que ja s'acaba això, que ens anem a esquiar després d'haver fet el programa en directe des de Masella i hem perdut el Medina. Una llàstima perquè era bon nano, eh? Sí, maco era. De fet, em sembla... és aquell d'allà, el Medina, eh? Falta el cap i els braços, però ja ho trobarem, home. Vinga, apa, adéu, ens veiem a la Molina.